qui sou i els que no han volgut venir. Agrair també a tot el convidatge que avui em conoren amb la seva presència i destacar especialment la Pobilla, la Neu de Catalunya i la representant del foment de les tradicions catalanes que estiguin aquí al poble. Imagino de les cases que antigament no podien dividir el patrimoni, però això no partia, o ara no és així. Ara els transmetem amb aquestes figures, la Neu, la Pobilla, els dames, els tradits, que han anat apareixent amb el temps. El que es pretén és que posin que representin la cultura, la tradició de cada poble arreu de tot el món. Que intercanviïn opinions, que participin en la vida cultural dels diversos pobles i tots plegats representar les tradicions i la cultura d'un país com el nostre, petit, amb una personalitat, una identitat i una tradició. Sí, però l'escenari, els candidats i també... 2023, na Joana Torné Vergés. La mama d'honor de la Pobla de Lillet, dama d'honor de la Pobla de Lillet 2023, na Marina. Avui és un dia especial de celebració d'aquests 40 anys de Pobillall.
Primer de tot, felicitar-vos a tots els veïns i veïnes per aquest gran aniversari. Heu aconseguit que aquesta tradició arreli la Pobla, i això només és possible si hi ha compromís, passió i estima per part de totes les persones que viviu i estimeu el vostre poble, i en especial del jovent. Sou l'exemple que, tot i ser un petit municipi, si les tradicions es cuiden, es creuen elles i hi ha un esforç i estima darrere, no només... Bona tarda a tothom. Agraïdes del Foment de les Tradicions Catalanes haver-nos convidat a l'acte a la festa dels 40 anys de pubillatge de la Pobla. Moltes gràcies a tots per haver vingut i molt especialment també a les pobletanes i pobletans que ens heu representat al llarg d'aquests 40 anys. En un dia tan especial, com deia el Fermí, com és la celebració d'aquesta efemèride, volíem retre un homenatge especial. Com s'ha dit en l'acte, un poble és viu si té associacions, cultura popular i festes. Per poder organitzar i dinamitzar un poble i per tantes i tantes coses i tants moments dedicats al poble. Per això, de tant en tant diem que ell és el veritable alcalde del poble, perquè els altres anem passant, però ell sempre és. Aquí, avui, volem rebre un petit reconeixement, encara que sabem que se mereixeria un nou més gran. I mai estarem a l'alçada de tot el que ha fet i fa per la poble. Ell no sap res d'això, he intentat mantenir el secret. No puc cantar, ja no sé com fer la llibertesa. Jo tinc un sencer, que està al mercat, me'n puc treure de cap. Si no hi ha fets el teu, tinc els mercats de tot tindrà. No puc cantar. Amic i compatriota, en primer lloc vull disculpar-me per no poder ser avui aquí amb vosaltres en aquest homenatge que t'estan fent per un compromís familiar que tenia de fa setmanes. No em fa possible acompanyar-vos, però sí que no volia deixar de dir-te unes paraules a través d'aquest vídeo. Et vull donar les gràcies en primer lloc per totes les vivències que hem compartit a Lledoners i a la Pobla de Lillet, al vostre poble. El Ramon i tu, des del primer dia, ens veu obrir les portes del vostre poble, ens el veu ensenyar de dalt a baix, ens veu parlar d'ell, ens veu portar llibres i, sobretot, ho fèieu tot amb una passió que demostràveu que... Ah.
anys que es dirigeixin davant de l'escenari per tal de fer unes fotografies de record. Seguidament, i per finalitzar aquest acte, se servirà un petit refrigeri.